Jo començaré presentant el ponent, en Pere, que ja que, tots el coneixeu de sobre. I també jo sí que volia explicar una mica el vincle, no? El motiu pel qual estem els dos aquí. I és perquè en Pere va ser el meu professor de català a l'institut. Jo ho recordo com una etapa molt bonica, Pere. Era jove. Era jove, no havia de treballar, no? No tenia tantes preocupacions, tantes responsabilitats com ara, per tant, sempre l'adolescència és una etapa que mitifiquem una mica des de la posteritat i jo tinc molts bons records d'aquella època i ho recordo, doncs, això, tinc una imatge molt bonica de tu com a professor, de l'assignatura i una mica per això estic aquí també, perquè la llengua, la literatura catalana, amb tots els professors que vaig tenir des de l'ESO, la Rosa Maria, en Pere, la Mercè, tots m'heu inculcat d'alguna manera el gaudi de les lletres, el plaer de la literatura i una mica aquest és el resultat també, que ja en parlarem, però és també un homenatge a la meva trajectòria, als meus mestres i a la meva formació. Llavors, en Pere, la majoria ja ho sabeu, és filòleg en llengua i literatura catalana i a més també es va acabar doctorant en literatura catalana. Va obtenir el Premi Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2017 amb la menció Nicolau Dauler amb un estudi del periodisme o l'obra periodística de Josep Vicenç Foix. Es va presentar, de fet també alguns el coneixeu per la seva vessant política, mediàtica, d'haver-se presentat a les eleccions com a alcaldable i més que menys coneix que el 2017 va iniciar la seva carrera política i el que més em vincula a ell és sobretot aquesta etapa que ha tingut com a professor durant més de 30 anys a l'Institut Bosch de la Coma com a professor de llengua i literatura catalana, no? Pere, no sé si em deixo alguna cosa. Bé, perfecte. Sí, està més o menys bé. Està puntual. Doncs molt bé, t'ho deixo a tu ara. Bueno, ja ho dic, no? La nostra relació és de professor, va tocar martiritzar adolescents en el seu moment, ara ja sortosament estic jubilat. Fa molts anys, tinc totes les llibretes de notes, no per una qüestió de nostàlgia, sinó per metòdica, i vaig estar mirant a veure a quin any havien coincidit, i vaig tenir l'Isaac, no pas a llengua catalana, sinó vaig tenir la sort de tenir-lo en una optativa d'aquelles que es feien abans, a literatura universal i a literatura catalana, de primer de batxillerat i de segon de batxillerat, l'any 2007-2008. He mirat les notes i no em vaig equivocar, vull dir, de literatura universal em vaig posar un 10, està malament. Després ja es va fer gran, en literatura catalana, que era segon de batxillerat, em baixar una mica, et vaig posar un 9. L'Isaac és com molt modest, però realment és un crac. Recordo... Hola, benvinguts. La família, Sí. Doncs això, estava dient, ara que han arribat els pares, que l'Isaac és molt modest, però és un crac. Pots fer aquesta mini tutoria de passada, ara que estan aquí. Ara hi són. Parlant de les notes i l'assignatura. I ja despuntava, no? Ja despuntava, recordo que a Literatura Universal els hi feia fer un blog i realment era sorprenent, perquè quan arribava l'escrit de l'Isaac, allò que deies, aquí hi ha fusta d'escriptor, en una època que quan tens 16 o 17 anys realment costa, no? Encara que sigui ja molt llunyà del temps, en aquell moment ja hi havia les xarxes socials i si avui en dia costa que el jovent s'interessi per la literatura i per llegir, com tots sabeu, doncs en aquell moment també, no? I realment quan l'Isaac va arribar a l'institut, que era precisament només a fer batxillerat, a partir dels 16 anys, doncs ja un nano que veies que anava per aquí. Després, ara us llegiré la biografia, va tenir la pensada, com que és un tastolletes, va tenir la pensada de fer el grau d'Humanitats per comptes de Filologia Catalana, però ara és professor de llengua i literatura catalana, vull dir que finalment ha acabat allà on s'havia d'acabar.
Doncs això, l'Isaac, en aquest volum, que és el que presentem, que és un volum molt complet i molt ben estructurat, ara us diré per què, bueno, més endavant us diré per què el format és aquest, doncs al final ens expliquen qui és l'Isaac, no? Nascut a Olot el 1991, per tant ja no és tan jove. Ja no soc un poeta jove. Ja no ets un poeta jove. Ja no. Novell sí. Novell sí, jove no. Jove ja no tant. De fet, l'esperança de vida del poeta és molt jove, Vull dir, dels 20 als 30 ja deixes d'escriure moltes vegades poesia, passes a altres gèneres, però... De fet, en Papaseit ja s'havia mort. Sí. I en Rilke. Sí, també, i en Torres també, no? També, en Màrius Torres també. Però sí que és veritat que alguns companys o coneguts poetes a Barcelona que tinc són molt joves i la mitjana de publicació de poesia, de poemaris i de guanyar premis està entre els 20 i pocs i els 20 i llargs, una mica, i a mi m'ha arribat una mica més tard, però aquí està. Sí. Ui, que duri. Doncs això, es va graduar en Humanitats i té el màster de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada, i com que és professor de secundària i batxillerat en Llengua i Literatura Catalana, també no li agrada que ho digui, però jo insistiré, també té el màster, òbviament, de formació del professorat, i per tant té una formació sòlida en tot el tema d'Humanitats i de literatura, que li permet tenir aquests coneixements i aquest rerefons que després li serveix per construir aquests sonets que us llegirem. Ha col·laborat en l'Avenç, en la residència Faber i en el Diari Digital de Cultura Núvol, i també, ara que dius aquests poetes premiats, i tu quan eres jove també vas tenir premis, va obtenir els premis i reconeixements literaris en el Premi de Poesia de Sant Jordi de la Universitat Pompeu Fabra, el 2013, el Premi de Poesia Antoni Vilanova a la Universitat de Barcelona, del 2014, finalista en el certamen de poesia breu d'Olot del 16, del 17 i del 18, i una menció especial en el primer Premi Literari Romanyà en memòria a Mercè Rodoreda. M'he deixat de dir que també vas tenir el Premi Salvador Reixac pel teu treball de recerca, que te'l hauria portat Miquel Colomer, poder? Sí, exacte. Bueno, és a dir, ja despuntava i segueix despuntant i el que despuntarà, no? Sí, a veure, aquí un petit incís, jo tinc molt bon record dels premis als treballs de recerca i sóc un gran defensor com a professor d'aquest tipus de treball, de didàctica que es fa en aquest àmbit i davant del risc que això desaparegui, jo sóc un ferm defensor del treball de recerca. Aquí a Olot es convoca o es convocava, no sé si encara es fa, els Premis Salvador Reixac, la investigació dels joves en àmbits socials i humanístics. I doncs jo tinc un molt bon record i també penso que el treball que vaig fer ja em va portar una... Sobre la poesia de Josep Monteis. Exacte. O sigui, volia aprofitar aquest parèntesi per reivindicar la figura de Josep Monteis, un poeta olotí de principis de mitjans del segle XX i d'estètica noucentista, que va ser com un bolet aquí a Olot, que sorgís un poeta com ell, i gràcies a la proposta de Miquel Colomer que em va aconsellar fer aquest treball que pràcticament la figura d'aquest autor no estava estudiada, no estava feta com a proposta acadèmica, doncs ho vaig intentar tirar endavant i vaig posar, i per mi va ser molt revelador descobrir un poeta, perquè moltes vegades pensem que tota la poesia ja està escrita, ja està coneguda, i tots els autors ja estan treballats, i no és així. I també ho estic veient ara quan intento fer arribar els meus poemes, que s'ha de picar molta pedra, que costa molt, i doncs aquell treball que vaig fer d'en Monteis ja m'ha servit una mica també per donar valor també a la difusió que s'ha de fer dels poetes, sobretot poetes locals que tenim aquí.
que n'hi ha de molt bons i que s'ha de seguir fent. Tant de bo. Tant de bo. De fet, ara ho comentàvem, no? A mi em venia al cap, ostres, algú que es vulgui dedicar a la poesia en els temps que corren, aquell cantant deia mals temps per la lírica, no? També és veritat que vist les últimes entrevistes presidencials, per exemple, sí, potser la poesia és una arma carregada pel futur, no? Recordant també el poema de Brossa, que el té aquí, el poema de Brossa. La poesia és una arma carregada del futur, perquè si no estem arreglats. Ja veieu que porta la poesia a les venes i a la pell. Bueno, el volum aquest, Papallones de tinta, el va presentar i va guanyar un concurs literari que fan a Barcelona, però que vol tenir una dimensió transatlàntica, perquè és concretament el concurs transoceànic de poesia en homenatge a Clàudia Lars. Si el teniu a bé de llegir-lo, hi ha tota una introducció en el volum que explica qui és aquesta senyora, la Clàudia Lars. Bé, el cas és que, doncs això, no és un volum qualsevol, no? És un volum que ha guanyat un premi literari i em sembla que molt ben guanyat perquè, de fet, és un llibre molt ben pensat, molt ben treballat, molt ben elaborat, que es veu ja des de les cites inicials, no? El volum comença amb un recull de cites aquí. Comencem Papallones de tinta i ja només obrir el llibre ja ens trobem tota una sèrie de cites que d'alguna manera ens posen el referent del que pretén ser. I comença citant un sonet sencer, que a mi m'agrada llegir-lo perquè d'alguna manera ens introdueix en el que és el germen, l'origen del llibre. És un sonet d'un poemari titulat Sons Brut, de Carles Rabassa, que diu: amb Llull, Marc, Foix, Aldan, Blai, Pound, Bausà, Cavafis, Pasolini, Stern, Carner, Petrarca, Rosalia i Galcué, Vinyoli, Beckett, Salinger, Mollà, Homer, Ovidi, Verdaguer, Dadà, Pavese, Kafka, Lorca, Ferrater, Marçal, Catul, Villon, Joyce, Mallarmé, Blake, Brossa, Dostoyevsky, Woolf, Zola, Camus, Dalí, Plath, Shakespeare, Safo, Artaud, Palau, Pessoa, Whitman i Rimbaud, Boccaccio, Rodoreda, Wilde, Cernuda, Cervantes, Goethe, Martorell, Cocteau, amics fets als encants o a la canuda, visca el món i el vell no hi té cabuda. D'alguna manera, tot aquest entramat de referents en què el sonet hi és molt present, doncs és el que jo crec que representa l'origen del que acabarà sent Papallones de tinta, tota una sèrie de referents de la literatura universal, de la poesia universal, que no només estan enclavits en aquest sonet, sinó que d'alguna manera els trobarem en tot el poemari. I continua sense manies, citant Pla, citant Júlia Kristeva, citant Jau, citant Blum, citant Javier Aparicio Maideu, Jordi Naupka, Xavier Mas Cravioto, Mercè Rodoreda, i acaba, com no podia ser, amb el gran Gabriel García Márquez, que també ens dona la cita, el motiu també del llibre. Diu: eran las mariposas, las vio como si hubieran nacido de pronto en la luz. Perquè el Papallones de tinta d'alguna manera són les papallones que neixen de la llum de la poesia. L'Isaac, ja veieu, no s'hi posa per poc, i llavors el poemari segueix amb una nota editorial, que és una extensa nota editorial. De fet, les edicions dels llibres de poesia solen incorporar, sobre les edicions antigues, una sèrie de notes, però ell fa una extensa nota editorial explicant què és això que ens presenta el poemari i que està entre la ciència-ficció i l'olipisme. Perquè l'Isaac s'inventa un poemari
que és com un estudi, com un assaig científic, i que ens imaginem com una història de ciència-ficció. Ell agafa un grup d'estudis que fa un experiment científic, un group of researchers on ancient and modern speech, que agafa tota una sèrie de sonets preexistents i els fa que unes larves insectívores es mengin el paper. D'això en surt les engrunes, i de les engrunes que s'han menjat les larves surten les papallones, que són els sonets que ha fet en l'Isaac. Amb la qual cosa, a partir d'aquesta història que és pseudo-ciència-ficció, també juga una mica amb aquesta literatura que parteix del joc. I per això he agafat el Verbàlia del Màrius Serra, i que ens explica una mica que de vegades la literatura també pot ser un joc, i que aquesta història ens podria recordar, però que no ho són, els hipogrames, és a dir, agafar un text i construir-lo a partir d'una sèrie de línies fosques que estan amagades dintre del text. Un hipograma, per exemple, el de l'Esplint de Baudelaire, que cita en Màrius, que diu «Sir mon crâne incliné plante drapeau noir», i llavors tu enganxes la S de Sir, la PL del plante, la E del final, el drapeau, la E i la N de noir, i surt Splint, com un anagrama, però inclòs dintre del text. Això seria un hipograma. No és el que fa l'Isaac, perquè és aquest experiment més natural, què es mengen les larves i què acaba quedant. No hi ha aquesta intenció darrere. O, com un altre joc, que és el de l'hipograma, que és un dels jocs més coneguts de la literatura, i a partir de la broma aquesta que fa Màrius Serra, que és l'arca de Noé. Noé, Màrius Serra juga amb el Noé, és a dir, no hi ha E. Llavors, com que no hi ha E, el Georges Perec, l'any 69, fa un lipograma, que és tota una novel·la, que és la Disparició. Disparició, on en tota la novel·la no hi ha cap E. No E, doncs no hi ha Es. I fa una novel·la sense Es. És a dir, què ha desaparegut? La disparició, no? Què ha desaparegut? Doncs ha desaparegut la lletra E. I tu vas llegint la novel·la i al final t'adones que no hi ha cap E. Bueno, tampoc no és això, és tota una altra història. És més el que també en Màrius comenta com a l'enginy. L'enginy de l'Isaac. L'enginy és interclassista. No depèn del context social, ni dels coneixements atresorats, ni tampoc de la formació acadèmica. És obvi que cal partir d'uns mínims culturals, però l'enginyer no és necessàriament enginyós, ni l'erudit ni el set ciències. La mena de mecanismes mentals que permeten trobar associacions verbals xocants no requereixen grans esforços de memòria ni milloren gaire amb l'estudi. Podríem dir que l'enginy és un do. I és el do que té l'Isaac, que és a partir d'aquestes engrunes que han deixat les larves, dels sonets originaris, ell construeix un sonet nou, amb aquesta base, que ara us ho ensenyaré, amb aquesta base, que vol dir un enginy tècnic, però alhora també un sonet que s'aguanta per si mateix, un sonet que és carregat de poesia. De fet, com us deia, aquesta mena de disposició xocant té un motiu bàsic, que és que en cada pàgina trobareu que això no és un poemari, sinó que són 4 poemaris. Són 4 poemaris. Perquè de cada text, de cada obra, l'Isaac en fa 4. Primer,
hi ha el text original. L'obra és, de fet, una antologia de 50 sonets de totes les èpoques, des de Petrarca fins a Brossa, de totes les èpoques, i de catalans, italians, portuguesos, anglesos, castellans, alemanys i francesos. Per tant, trobareu només agafant el poemari, trobeu una antologia de 50 sonets, que és excel·lent, excel·lent. I llavors, què trobareu? Doncs trobareu l'original. A cada pàgina hi ha, centrant la pàgina, l'original. Ja que estem en família, em permetreu fer la lectura així de l'original, de Guido Cavalcanti, un sonet, per tant, a finals de l'edat mitjana. Noi siamo le triste penne ispigotite, le cesiozze e il coltellin dolente che vemo scritte dolorosamente quelle parole che voi avete udite. Or vi dician perché non siate partite e siamo venute a voi qui di presente la man che ci movea dice che sente cose dubbiose nel cuore apparite, le quali hanno distruttosi costui e hanno il posto sì presto alla morte ch'altro non v'è rimasto che sospiri. Or vi preghiamo quanto possiamo più forte che non es degni a te di tenerci noi tanto che un poco di pietà vi miri. On veureu l'original, que és un sonet original del segle XIV, en italià florentí, toscà, i així, doncs els altres 49, teniu una bona antologia de 50 sonets. 4 en 1, el segon és d'aquests sonets italians, francesos, alemanys, anglesos, l'Isaac en fa la traducció. I llavors teniu un altre sonet que ha sortit de la traducció del sonet original. Aquest poema de Cavalcanti, traduït per l'Isaac, diu així, que és la part aquesta d'aquí baix. Som les tristes plomes tremoloses, les tisores i el ganivet malferit, que hem escrit dolorosament aquestes paraules que vos heu escoltat. I ara diem perquè ens n'hem anat i hem arribat fins a vos, ara i aquí. La mà que ens ha mogut diu que sent coses dubtoses que han aparegut al cor i que l'han destruït, posant-lo tan a prop de la mort que no li manca res més que sospirs. Ara us preguem tan fort com podem que no rebutgeu fer-nos vostre si és que en vos hi ha una mica de pietat. Molt bé, això és el que els científics del grup aquest d'investigació posen amb les larves i de l'efecte de les larves queden l'essència microbiòtica del sonet. Del primer vers queda una L, una R, una E, una I. Del segon queda una I, una E, una T, una L, una ella, una O, i així anar fent. Doncs a partir d'aquest tercer producte, que és el procés larvari, on han quedat aquestes engrunes, ve quan l'Isaac, amb el seu geni, amb el seu enginy poètic, és capaç de reconstruir un poema nou, la papallona, que ha sortit de les larves, que s'han menjat, s'han alimentat de la poesia, d'aquí han sortit aquestes larves, aquestes papallones de tinta, que són els 50 sonets que fa l'Isaac i que manté aquestes lletres, ara que som en carnaval, aquesta mena de confeti que ha quedat del text i seguint aquest enginy, mantenint aquestes lletres en cada vers, construeix un sonet nou. Llavors, d'aquest sonet de Cavalcanti del segle XIV, en italià, toscà, en surt, gràcies a les larves i l'enginy de l'Isaac, en surt aquest sonet del segle XXI. Tortura. Escriure el full, ratllar-lo, fer-li mal, clavar-hi els mots endins, tallar-lo a trossos, fins que es dessagni lentament si cal,
morint exhaust de tots els traus a trossos. Després encara tornar a obrir en canal, buidar-li el sexe tot l'enyor dels cossos, extreure el cor, la sang, el tel basal i un cop eixut trencar-li tots els ossos. Matar el paper amb rancor a poc, seguint les pautes d'un vodú a la carta, fins fer-lo miques i calar-li foc. No el full, el text, el símbol, el siddhartha, a tot allò que no he escrit més enlloc, car tot plegat és per poder oblidar-te. Ja dic que era modest, que aquí tenim un poetarro, Molt bé. I aquí el que se m'acut és fer unes quantes preguntes ara que el tenim aquí a l'artista, que no m'han estat preguntes. I llegint això, a mi em va venir al cap, jo que soc, ja sabeu, ja ho he dit, un foixià en potència, se'm va acudir agafar a l'inici també una mena d'explicació inicial de Foix a un dels millors poemaris del segle XX, el segon llibre de poemes, el Carto de Foix, que després de fer el primer, el Gertrudis, es trobava gent pel carrer i llavors va tenir a bé d'explicar-ho al començament de l'explicació de per què escriu Carto. Diu Foix, en publicar en 1918 les meves primeres proses, un crític il·lustre, no diu qui és, però era Carles Riba, perquè sento profunda afecció, em digué, per què escriviu això? Aquesta pregunta decidí per molt de temps la sort de diverses petites proses, poemes que escrivia a guisa de dietari. Algunes d'aquestes proses aparegueren a trossos un full divulgador dels corrents d'avantguardistes que fundà Josep Maria Genoll i que vaig dirigir durant 2 números. Per què escriviu això? Exactament, no pas per què escriviu així. Entre els meus amics, totes dues preguntes m'han estat fetes alternativament. Hi ha hagut moments en els quals jo mateix me les he repetides. Per què escriure això? Per què escriure així? Llavors jo, permeteu que faci de Riba, i tu que facis de Foix, i ens diguis per què escrius això? Bueno, ja hem preguntat, no per començar. És d'en Riba. Bé, doncs, a veure, aquest llibre sorgeix una mica d'aquesta influència de la postmodernitat literària, que es basa en un concepte que és la intertextualitat. És a dir, no es pot escriure res que no tingui a veure amb algun altre. I és fer evident una cosa que, de fet, no cal, potser és un pecat de joventut, perquè també s'ha dit moltes vegades en literatura que les primeres obres dels poetes són una mica pretensioses, una mica ambicioses, i que fins i tot en alguns autors han sigut pedants, el fet de voler demostrar molta cultura. En el meu cas, no és tant de voler mostrar tots els poemes que m'han influït i que he llegit, sinó de donar-hi una volta creativa, artística, i de poder fer d'aquesta evidència una fórmula literària nova, És aquesta la idea. I per què sonets? Seguint amb el foixisme, clar, Sol i de Dol són 80 sonets i segurament és el millor llibre de la literatura catalana del segle XX, no? Per què sonets només? Bé, per un tema d'unitat formal, sempre he cregut que un poemari ha de ser alguna cosa més que una recopilació més o menys cronològica de poemes que s'han escrit en un període. Penso que un llibre de poemes ha d'estar pensat i ha d'estar ben estructurat des del principi, des del començament. I un dels eixos vertebradors de qualsevol llibre és la forma.
i en aquest cas la forma és el sonet. Vosaltres sabeu que un sonet té una estructura molt concreta, està format per 2 quartets i 2 tercets i per tant això sol ja fa que tots els poemes tinguin alguna cosa en comú, no? Llavors, a més, clar, hi ha un punt d'elaboració literària que té el sonet i és que serveix com a eina de formació poètica i d'aprenentatge. I és que moltíssims escriptors han utilitzat el sonet en les seves fases de producció inicial. Per exemple, Mercè Rodoreda, que tots coneixem com l'autora de Mirall trencat, de La plaça del Diamant, també va escriure poesia i va escriure una recopilació de sonets, que no ha sigut fins fa pocs anys que se li ha tornat a donar valor i que s'ha reeditat. I per tant, clar, posar en valor que Mercè Rodoreda, la gran narradora de la literatura catalana, també ha escrit poesia i ha escrit sonets, doncs fa veure també la importància d'aquest gènere, d'aquest subgènere literari. I clar, doncs no dir que els grans escriptors en algun moment han passat per aquesta forma. Tu has esmentat Foix, que és el teu objecte d'estudi, del teu doctorat. Foix ha escrit alguns dels millors sonets de la literatura, És quan plou cavall sol, Citaves, Oriescata... Solidador, no? Després tenim Màrius Torres, que per mi és un dels millors poetes de la literatura, doncs té molts sonets en la seva obra, que es publica, ja sabeu, de manera pòstuma, perquè Màrius Torres mor de manera precoç, prematura, per culpa de la tuberculosi. I, no sé, Josep Maria de Segarra té una obra inèdita, no publicada, de més de 300 sonets d'aprenentatge, O sigui, només per esmentar algun dels autors. Josep Carner també, el primer llibre de sonets, que després Els fruits saborosos també és un dels grans llibres que remou una mica els ciments de la literatura catalana. Per tant, sí, doncs aquest és una mica l'ús del sonet. Bueno, ja que estem entre professors i... Canviem el tema i et faig l'última pregunta que et volia fer, que és, com veus el tema de l'ensenyament de la literatura entre l'educació secundària avui en dia? Doncs molt malament el veig, no s'enganyaré. Però com que... Entre professors i mestres, Sí, ja ho sabeu, no? Vull dir, no cal que ho digui perquè alguns de vosaltres ja ho sabeu de sobre. A veure, a mi em preocupa una mica l'educació en general i no de la literatura, perquè si només fos la literatura no em preocuparia. El que veig a les aules, dels companys, em preocupa i em preocupa també com a humanista, Aquest és un llibre que surt d'una formació humanista transversal, intertextual, com he dit, perquè totes les literatures i totes les cultures estan relacionades i aquesta és la cultura occidental, una mica, la civilització occidental. I jo crec que el problema de l'educació és també el problema de la crisi de les humanitats en la societat occidental per molts factors, per la irrupció de les xarxes socials, per els nous mitjans de comunicació, les plataformes, llavors també els nous moviments polítics, la nova manera de fer política. Crec que ja estem entrant en un procés de finisecular, en un procés de certa deshumanització. I això, evidentment, es trasllada a l'educació i a les noves generacions. Doncs ja mostren aquestes evidències, tenen ja símptomes de que moltes coses han canviat i que canviaran, I si
a mi em va marcar molt la confiança en els valors humanistes dels meus professors i en la creença en que la literatura era una eina i un recurs per fer canviar les consciències i per fer despertar la creativitat en la nostra intel·ligència, en el nostre pensament col·lectiu, doncs veig que això és molt difícil d'aconseguir avui a les classes, a les aules. Bueno, s'ha gira feina, Sí, no? sí. Haurem de canviar-ho. Bé, si et sembla fem allò que havíem dit, Va, sí. us llegirem 4 tastets, no? Sí, per no allargar-nos massa també, el que volem doncs, és una mica fer lectura d'alguns poemes i també doncs, això, no? Fer una selecció d'aquests 50 poemes, triar-ne alguns. La selecció que hem fet amb en Pere té una temàtica concreta, no? Hi ha moltes temàtiques, hi ha molts eixos temàtics en aquest poemari, perquè com que de fet és una constel·lació poètica, una barreja de cànons, una barreja d'influències, hi ha moltes línies temàtiques. Jo m'he inclinat avui per presentar-vos potser un argument concret que és el de la metaliteratura, és a dir, el de la consciència de la literatura, i també el de la foscor poètica, una mica, la profunditat poètica que busco en alguns poemes de traslladar aquells sentiments que estan més al fons de l'ànima, no? I de la ment i que busquen la seva via d'escapament a través de la creativitat. A veure què surt. Llavors en Pere us llegirà la citació, val? Una de les maneres de llegir aquests poemes és a la manera de correlat objectiu, a la manera d'influència, no? A la manera de citació del poema original. És una citació que per afinitat temàtica es trasllada al poema que he escrit jo i en Pere llegirà alguns fragments d'aquest poema original i jo llegiré el poema que he escrit jo, si us sembla. Si comencem per... Havíem de començar pel primer, però el primer ja l'he llegit, el Tortura. Exacte. Llavors seguim amb... El segon és un sonet de Petrarca. Jo us agafaré la part traduïda que interessa per aquest fil temàtic. I llavors l'Isaac ja us llegirà el seu original. De Petrarca aquest trosset diu: tancada al cor la meva virtut era, per defensa que els ulls també incloïa, quan el dispar mortal ja descendia, on solien els dards perdre puntera. Doncs el poema que he escrit es diu Ritual, no? I recupera aquesta iconografia visual centrada en els ulls. I és una invitació al lector, d'acord? Per llegir aquest poemari. Doneu-me els vostres ulls, la sang de la mirada, colors invertebrats de lletres quan llegiu, i les pupil·les fosques amb la meva petjada escrita ben al fons, com una cicatriu. Deixeu-vos tatuar els colors de la mirada, amb aquests versos foscos de tinta que s'escriu al fons dels ulls, per dins les conques, estampada com un mural rupestre antic i primitiu. Us vull escriure als ulls amb una veu tan fina que semblarà un punyal clavant-se a poc, mentre ploreu les lletres per dintre la retina. Serà molt dolorós deixar-vos cecs en xoc, però només així sabreu, com s'endevina, el mal de no poder llegir-me. És un joc. Seguim amb el 3, que és un sonet de Brossa. Jo us llegeixo el segon quartet i l'últim tercet. Brossa que titula Camí a dret fil i diu: res no supera la unitat volguda. Els cims s'uneixen als vessants talment,
una muntanya emblema d'una gent estesa per nedar en mar remoguda. I llavors acaba: vull decantar la testa que s'emporta 1000 caires capgirant damunt de mi, d'antics llunaris la lectura morta. Molt bé, aquest poema que fa al·lusió a aquesta mar, que ara veurem que és un bassal, i que fa al·lusió també a la testa, al cap, i aquesta explosió en 1000 fragments, i a la mort de la lectura, no? Es transformen en aquest poema visual, que de fet és del mateix autor, de Joan Brossa, i diu així: poema visual. El pensament estès pel terra i les parets, desordenat, desfet en molts fragments d'imatges que esquitxen els racons que abans estaven nets, omplint de taques tot el pis, formant miratges per reflectir-hi l'esperit en 1000 trossets, la vida feta miques entre aquests paisatges que es veuen pel forat del crani, pels ossets, enmig d'un mar vermell que moren moltes platges, i les idees, com les algues fent un tap, amb fils de nervis arribant-hi entre la brossa, de tot allò que en queda dins la ment, un nyap de sentiments trencats d'aquesta gran destrossa. Després de disparar-me un únic tret al cap, amb tinta del revòlver en vers de Joan Brossa. Pam! Saltem als alemanys, a Rilke. El sonet 12 de Rilke. Us llegeixo un trosset inicial, en la traducció, no en l'alemany. Oh esperit que pot unir-nos, ja que vivim vertaderament entre figures i els rellotges van en petits passos al costat del nostre autèntic dia. Sense conèixer el nostre vertader lloc, actuem per una relació real. Molt bé, aquí comencem aquesta temàtica fosca en què volia parlar d'aquelles presències, d'aquelles energies que podem sentir a vegades. El poema es titula Esperits. Escolto els esperits quan es va fent de dia i tot el que s'han dit penjant d'un fil de veu també es fa transparent, com una anatomia de 1000 granets de pols estesa a tot arreu, que brilla amb tanta llum com la bijuteria, de mots gastats i buits que quasi no enteneu, i són trossets de lletres, batecs d'una grafia, els nervis destrossats d'un lèxic mort en creu. Això és tot el que queda d'aquest missatge eteri, que ve del més enllà, com un soroll que creix i s'esmicola lent, igual que un encanteri. Però quan el silenci gira sobre el seu eix i ordena aquestes veus confoses en misteri, m'adono que sóc jo, parlant amb mi mateix. Molt bé, molt bé. Saltem a l'11. Ara anem als francesos, Baudelaire, L'amor dels amants, que comença així. Tindrem llits plens d'olors suaus, divans profuns com tombes, i estranyes flors sobre els prestatges obertes per nosaltres sota els cels més bonics. Fent servir a conveniència els seus últims colors, els nostres dos cors seran dues grans flames que reflectiran les seves llums dobles dins els nostres esperits aquests miralls bessons. Què dir de Baudelaire, de les flors del mal, no? Agafem aquestes aromes i a mi em van portar a escriure aquest poema titulat Les flors del cementiri. Les flors que sense llum es fan a l'ombra fosca humida dels xiprers, on hi ha contorns de nit, espais lunars, es mouen entre pedra tosca, portant la mort per dins, al fons, com un neguit que els puja per les tiges lenta i que s'embosca els pètals delicats com ombres de l'oblit, omplint-los de verí que xucla alguna mosca treta per olors de mort o d'esperit, fins a tornar-los negres, blaus, marrons o liles, colors que fan pensar en mirades o pupil·les
d'algú que encara ens busca enllà de les dissorts, mirant-nos a través d'aquests clavells o lliris que arrelen entre tombes dins els cementiris i tenen el color glaçat dels ulls dels morts. Saltem al barroc castellà, Lope de Vega, un sonet que es titula, que comença bueno, ja comença directament. Us llegiré el primer quartet i l'últim tercet. Desmayarse, atreverse, estar furioso, áspero, tierno, liberal, esquivo, alentado, mortal, difunto, vivo, leal, traidor, cobarde y animoso. Y que acaba, creer que un cielo en un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño, esto es amor, quien lo probó lo sabe. Molt bé, i aquest poema que parla de l'amor i que a mi em fa pensar també en aquella novel·la tan famosa de Permagel, no? Que parla de el mateix títol d'aquest poema, que és La caiguda lliure. Podreu saber qui sóc si em remeneu el cos desordenat, desfet, després de la caiguda. Les restes escampades damunt l'asfalt grisós, com una processó de carn en l'avinguda, buscant en cada part de mi, en cada tros, fragments mal repartits d'alguna benvinguda, de braços molt oberts, però amb un buit molt gros, enorme dins el ventre, on hi ha un silenci rude. Podreu saber qui sóc només amb un trosset de pell de llavi, d'empremtes de petó, somriure, de tots els meus amors que porto a l'esquelet trencat i destrossat, com si us volgués escriure amb una ortografia de coses campadet, que amb tot aquest amor ja no es podia viure. I seguim amb un barroc també català, el Rector de Vallfogona, un clàssic, el primer quartet dedicat a una hermosa dama, amb una pinta de marfil polia sus cabells de finíssima atzabeja, a qui los dormes fi tenen enveja, en un terrat la bella flora un dia. Bé, aquest poema que parla d'una dona que es prostitueix, no? En ple barroc, agafant aquesta idea, també una mica tèrbola, vaig escriure un sonet sobre la mateixa temàtica que es titula Una dama que es pentina. És un poema que també agafarà Bartomeu Rosselló Pòrcel, influït per aquest aquí, per tant serien 3, no 2, els poemes que estan implicats en aquesta transferència literària, no? Diu: la dona es treu el maquillatge de la cara davant del tocador, atesa per la llum, i veu, després de tantes capes que separa, un rostre molt cansat, la pell sense volum. Contempla en el mirall, per un moment encara, el cos vençut pels anys, vinclat per la costum, que ja no té les formes esveltes d'una mare i penja tan exhaust d'haver donat a llum. És vella per l'ofici que ha fet tota la vida, i els homes no la busquen com feien sempre abans, quan li enviaven joies i cartes de suïcida. S'acaba de vestir, mirant-se bé les mans, buscant entre els records, damunt la pell marcida, i pensa un últim cop en tots els seus amants. Passem a Carner i anem acabant. No podia faltar Carner, no?, la selecció aquesta. D'un sonet titulat Darrere del comiat, el primer quartet diu així: quan m'has acompanyat a mitja via, de nit és una amada més audaç, beso de t'esparpelles l'agonia per fer meus els somnis que tindràs. Bé, aquesta cita de Carner és insuperable, aquest vers que ha llegit en Pere.
El meu poema inspirat en aquests petons que fa el jo poètic per absorbir els somnis de la seva amant, l'he transformat en un sonet titulat Vident i que recupera aquestes temàtiques esotèriques, ombrívoles, i també una mica francmaçones de l'ocultisme. Apareixeran simbologies maçones aquí. Vindré a cercar-te els somnis per la nit, a les penombres de la teva alcova, quan dormis tota sola dins el llit, tapada amb els llençols, ja sense roba. Vindré sense fer fressa, decidit a prendre't tots els somnis, com qui roba en les pupil·les, inserint el dit, imatges del demà, com una prova. T'obriré els ulls tancats amb un compàs i n'extrauré les llàgrimes més fosques, encara humides de futur, d'impàs. Després et besaré les nafres tosques, les cicatrius damunt els somnis clars, per veure el que tu has vist entre les fosques. I acabem, tornem una mica enrere, acabem amb un romàntic anglès del 19, Percy Shelley, un sonet titulat Ozymandias. Us llegeixo la traducció, un parell de fragments. Comença dient així: vaig conèixer un viatger d'un antic país que em va dir: dues immenses cames de pedra sense tronc s'aixequen al desert. I acaba: i apareixen al pedestal aquestes paraules: em dic Ozymandias, rei de reis. Contempleu les meves obres, vosaltres poderosos, i desespereu-vos. Al seu costat no en queda res. Al voltant, la decadència d'aquella immensa ruïna il·limitada i despullada. La solitària i anivellada sorra s'estén lluny enllà. Molt bé, i agafant aquesta idea d'aquest poema, d'una obra monumental de la qual ja no en queda res, vaig voler parlar de les catedrals i dels seus arquitectes, agafant la idea dels francmaçons, dels maçons, que he citat abans en el poema anterior, amb la idea del compàs, que és un dels símbols de la maçoneria. Ells eren els constructors de les catedrals i que amagaven símbols i conceptes entre les seves obres perquè només alguns escollits les veiessin. I em vaig adonar que la catedral, que està concebuda per deixar entrar la llum i que tota la resta siguin ombres, doncs que l'autèntica catedral podria ser aquesta, la de les ombres, aquesta arquitectura d'ombres. La nostra dama de les ombres i la creu. La nostra catedral s'aguanta per les ombres amb unes trames complicades de foscor i són els nervis, aquests fils de les penombres, allò que manté en peu les naus i el rosetó. El temple s'alça amb una arquitectura fosca per l'ombra de les pedres, dels pilars, dels murs, com una còpia tel·lúrica i fosca de tots els seus relleus calcaris més impurs. És un miracle que les fosques siluetes de la penombra puguin sostenir la seu, només amb l'eco de les formes lleus i estretes. La nostra dama de les ombres i la creu s'aguanta per la fe més pura dels ascetes en tot allò ocult que ja no es veu. Esperem que us hagi agradat. Sí, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies, Pere. Ha sigut un plaer la teva interpretació, que hagi coses que ni jo havia vist del meu llibre i t'ho agraeixo molt. Poesia, sempre hi ha sorpreses en la poesia. I tots els que heu vingut, doncs moltíssimes gràcies també. Molt bé.